Bona nit, Susana. Ja pots marxar, Marta. He d'acabar de completar les fitxes. Bé, tu mateixa. He estat ben puntual. I tant. Segui, Susana. Ja tinc la gana feta. Ha pensat on vol anar a sopar? Se'm fa molt estrany, això. El què se li fa estrany? Doncs que és la tercera vegada que sortim i encara ens tractem de vostè. Ah, sí? Vol dir? Ho veu? Vostè sempre diu, miri, Susana, i jo contesto, sí, doctor Callol, digui'm. És que la veritat és que no m'hi havia fixat. Deu ser de formació professional. A la consulta d'aquí, a l'hospital, sempre tracto els pacients de vostè. Jo ara no sóc cap pacient. No, però la vaig conèixer a la consulta. En realitat, per tractar la gent de tu, he de fer un esforç. Series capaç de fer aquest esforç per mi? Amb molt de gust, Susana. Sembla aquest restaurant. No hi he estat mai. És tranquil, es pot xerrar amb comoditat. T'agraden les ostres? M'encanten. Tu i aquest? Els conec. No sé com s'ho fan, que tenen tots els bolets del món. T'agraden els bolets? Amb deliri. Ostres a bolets. Noi, això sí que és un dilema ben profund. El que tinc clar és que decidim el que decidim, després podem anar a sentir una mica de jazz. Ai, fabulós. Ostres a bolets. Ja tinc la solució. Avui anem a menjar bolets i demà anem a menjar ostres. Què et sembla? Demà? Sí. Vaja, si et va bé, si no tens cap compromís. Sí, em va bé. Demà és dissabte. Ho sento, Susana, no puc. Motius professionals. Diumenge? Diumenge no puc jo. Vaja. El que tenim clar és que avui sí que podem. Ens decidim? Fem-ho a cara o creu. No, espera't. Fem-ho més sofisticat. Marta. Sí, doctor. Et pots portar la carpeta d'estadístiques de l'hospital? Sí, doctor, de seguida. Si la Marta entra amb la carpeta a la mà dreta, ostres. Si la du a la mà esquerra, bolets, d'acord? D'acord. Endavant. No la tinc jo, doctor. Em sembla que mitja tarda se l'ha quedat de vostè. Ah. Què passa, alguna cosa? No, no, no res. Gràcies, Marta. Molt bé, doctor. Ostres o bolets?